Bé. S'escolta? Hola, hola. Sí? No se sent prou? Sí, no? Puc apropar-me molt, però m'estic menjant el micro. Sí. Mireu els volums. Sí. A veure. Seguís parlant ara? Millor? Sí, ara sí, no? Vale. Hem fet una mica de temps per a que acabara d'arribar tot. Diu que ens falta una persona a la taula, però segur que mentre fan la presentació acaba d'arribar. Bueno, us donem la benvinguda a aquest acte organitzat pel Centre de l'AS amb la col·laboració de la Unipau i en què parlarem de si els nostres estalvis financen el genocidi que està passant a Palestina. Està marcat dins del mes del comerç just, l'economia social i solidària i les finances ètiques. Evidentment, aquest acte va per la banda més de finances ètiques i de com els nostres estalvis, doncs, depèn de quin banc, serveixen per a perpetuar imatges com les que ens arriben en la Franja de Gaza, especialment avui, però no només, també la situació d'ocupació que es viu a Cisjordània. Ja veieu que l'acte és una mica una suma de molts actors i en aquest sentit volia agrair a l'organització per proposar-nos al Cugatenc moderar l'acte. També aprofito per a dir que quedarà, ara l'estem enregistrant i quedarà penjat, suposo que demà, al canal de YouTube del diari, allà el podeu recuperar. També som conscients que ens hem contraprogramat amb moltes coses. Avui mateix hi ha una mobilització a Barcelona. En una estona hi ha una concentració en Sant Cugat perquè ve Vox a Sant Cugat i s'ha fet una protesta en contra d'aquest acte. Sabem que són moltes coses, malgrat tot, sent un acte que feia temps que havíem preparat, que formava part d'aquest mes i que considerem que era, bueno, que estava molt ben tancat, tenia sentit mantindre'l malgrat aquesta coincidència. Entenem perfectament que potser hi ha algú que ha prioritzat anar a un altre lloc. Per sort, després ho podrà recuperar. I com deia, aquest acte està promogut inicialment pel Centre de l'AS, per molt que després ens hàgim sumat molta altra gent. El Centre de l'AS el coneixereu segurament pels informes que fa analitzant la indústria armamentística. Té la campanya de Banca Armada en què analitza com les inversions d'alguns bancs estan servint precisament per a potenciar aquesta indústria armamentística i d'aquí és on encunyem el terme de Banca Armada, no? De com el funcionament d'aquests bancs al final propicien les guerres, no? I situacions com les que es viu a Palestina, que és la que parlarem avui. La idea és fer quatre intervencions de 10 minuts cadascun dels ponents, ara vos els presentaré, i després farem un torn més obert en què podem obrir una mica de debat, de preguntes i el que vulgueu. Així que vos presente els tres ponents que tenim de moment. Faltarà el David Fernández, que ve en representació de COP57. Deu estar al caure. Quan vinga ja li donen la benvinguda. En tot cas, al meu costat tenim a la Cristina Mas. Ella ve en representació de la coalició Prou Complicitat amb Israel, que ha estat al darrere de les mobilitzacions que hem viscut des de l'octubre arran de la invasió d'Israel a la Franja de Gaza. El Jordi Calvo, que ve en representació del Centre de l'AS, i la Júlia Bolao, que ve en representació de Sant Cugat en Palestina, que és el col·lectiu que s'ha organitzat a Sant Cugat arran de la situació que es viu ara a Palestina i que també ens han organitzat diverses mobilitzacions a nivell local i han fet pressió política també perquè l'Ajuntament prenguera partit per demanar un alto el foc, entre d'altres peticions. Així que, fet això, doncs, li deixo ja la paraula al Jordi Calvo per no perdre més temps. I, en un principi, sí. Sí? Bueno, si vols, canviem l'ordre, però vaja. I sí que vos demanaré que vos passeu també este micro, que és el de la gravació. D'acord. Molt bé, moltes gràcies. A veure si podem posar bé a tot això, no? Perquè... Molt bé, moltes gràcies a Jordi. Per fer la presentació i ajudar a l'organització i a totes vosaltres per venir. Aquí estem aquí en la taula i la cadira que està lliure s'omplirà. Està previst que vingui ara David i en qualsevol moment entrarà per la porta. I res, abans de començar una mica a introduir la temàtica, un poc de contingut,
Aquí teniu una tauleta, per la gent que no ens coneixeu o que sí ens coneixeu, hi ha uns informes que es poden mirar i si us agraden molt, molt, doncs l'agafeu i ja està. Ah? I els llibres, doncs, també, si us agraden molt, molt, ho parlem. Ah? Diguem que tenen un preu molt, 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 molt reduït. I també el més interessant, el que més interessaria, mira, justament a temps per a començar, gràcies. I n'hi ha un paperet on podeu apuntar-vos si voleu rebre informació del Centre de l'AS, la newsletter o alguna altra cosa. Molt bé, doncs ara que estem ja totes a la taula, podem començar amb les intervencions. El primer que volíem, no, que volíem per obrir la xerrada seria de què parlem, no, quan parlem de finançament d'armament, que podem, no, buscar i indagar a veure si aquest armament està sent utilitzat ara amb el genocidi de Gaza. El finançament de les armes ho fan, i això ho mirem des de ja fa molts anys en aquesta campanya, la campanya Banca Armada, i en aquesta línia de recerca que tenim al Centre de l'AS. El finançament es fa de diverses maneres des dels bancs, que els vostres bancs, probablement. Algun dels vostres bancs és probable que estigui finançant ara alguna de les empreses d'armes de les que anem a parlar, i que, a més, tingueu algun producte posat en alguna d'aquestes modalitats que hi ha. Perquè els nostres bancs financen amb els diners nostres que tenim allà però que no utilitzem. Sabeu que disponibles només hi ha un percentatge, no? La majoria no el té el banc, sinó que està movent-se, invertit, i aquesta part, diguem, la major part dels recursos dels nostres diners que hi ha al banc estan sent invertits en fons d'inversió, en Standard & Poor's i molts altres fons d'inversió d'aquí i d'allà que tenen una llista d'empreses. I en aquesta llista d'empreses, que sí que la podeu demanar, si tinguéssiu algun d'aquests fons que te dona alguna rentabilitat, podíeu veure que en aquesta llista d'empreses el més normal és que hi hagi sempre alguna empresa d'armament. I també algunes altres empreses que podrien també, en el cas de Gaza i de Palestina, també hi ha una altra manera de generar la violència i de contribuir a l'ocupació i a l'objectiu polític que té el govern d'Israel, que és totes les empreses que gestionen aquesta ocupació, empreses de construcció i d'altres empreses, i moltes altres empreses que apareixen en diverses llistes que segurament aniran sortint en la xerrada. Així que això és el primer. Jo crec que hem de tenir la consciència que és molt probable que tinguem nosaltres alguna cosa que toqui amb alguna d'aquestes empreses que, a més, financen directament els bancs a aquestes empreses, no només comprant les seves accions, sinó també donant crèdits, amb pòlisses de crèdit, emetent pagarés, fent ampliacions de capital, per exemple. No? Hi ha diverses maneres que són habituals, que segurament no us les explicaran si ho pregunteu al banc, però que nosaltres podem certifiquem que això és així perquè consultem les bases de dades financeres oficials, les de Bloomberg, les de Thomson, les de Reuters, bases de dades, no, que on mirem qui finança a cadascuna d'aquestes empreses de les que podem tenir accés a la informació. I de quines empreses estem parlant? I de quins bancs? Nosaltres tenim alguns informes que podeu veure. No m'agradaria deixar de dir que avui anem a parlar del genocidi a Gaza, però n'hi ha altres guerres i n'hi ha altres violències que provenen de la lògica de l'acció militar o de la violència armada que, per exemple, es donen a moltes de les guerres que sempre tenim i també, com en aquest informe, que m'agradaria simplement que el conegueu,
que és el que hem fet de finançament també de lo que es diem la guerra de fronteres. La guerra de fronteres que es pot donar a Ceuta, Melilla, en alguns llocs on hi ha empreses que militaritzen aquestes fronteres. I també m'agradaria introduir un últim informe que hem fet recentment, que hem analitzat les polítiques que tenen les entitats financeres de l'Estat relacionades amb la qüestió de l'armament. Perquè tot això que a nosaltres ens preocupa i que n'hi ha molta cada vegada més gent que respon, que va al banc i ho diu, que es canvia de banc, això genera en les entitats financeres una resposta. I anem a veure, també podem comentar breument, la resposta que donen aquests bancs al respecte. Sobre el finançament del genocidi de Gaza, hem de dir que, primer, estem començant ara a fer un informe més profund que, amb una mica de sort, el tindrem fet al setembre. Un informe més concret sobre el finançament del genocidi a Gaza i de l'ocupació militar a Palestina. Aquest informe, diguem-ne, que estem ara fent-lo i tindrem una llista molt més àmplia, molt més llarga, al setembre. Però ja tenim algunes dades preliminars que apareixen d'informacions que hem anat recollint. Enguany hem anat a les juntes d'accionistes del BBVA, del Santander, del CaixaBank i del Banc Sabadell i hem inclòs com a missatge central aquesta qüestió per a dir que aquests bancs mirant si estaven finançant algunes de les empreses que fabriquen armes que poden ser utilitzades per l'exèrcit d'Israel. I, en concreció, podem dir que el BBVA, el Santander i CaixaBank sí que han finançat empreses d'armament que han enviat armes a Israel, a l'exèrcit israelí, i l'exèrcit d'Israel molt probablement està utilitzant les armes d'aquestes empreses. El BBVA ha finançat més de 1.000 milions el genocidi a Gaza perquè té finançament en l'any 2021 al 2023 de Boeing, que fabrica avions de combat i helicòpters de guerra amb els quals es pensa que s'ha fet alguns dels bombardejos. General Dynamics, que és l'empresa més important d'artilleria, de munició, de projectils, de morters, de tot tipus, de tancs, de molts tipus de material d'artilleria, que també és exportat d'Estats Units. Estan parlant, sobretot, exportació d'Estats Units, que és el principal proveïdor, com bé sabem, a Israel. Leonardo, que és una empresa italiana, però que està en tot el món, que també és finançada pel BBVA i que fabrica canons que són utilitzats pels bucs de guerra del exèrcit d'Israel. I Rolls-Royce, que és una empresa que també té una part militar, que fabrica una part important dels vehicles, dels blindats, també dels d'Israel. Això el BBVA. El Santander també uns 2.000 milions amb Boeing, a Rolls-Royce i a Leonardo. I CaixaBank, una quantitat més petita amb el que tenim ara mateix, amb 100 milions a Boeing. Boeing, que sona a una empresa que fabrica avions, és veritat que fabrica avions civils, però la seva principal activitat és militar i, a més, fabrica, té una àmplia gamma de productes militars i és pràcticament la principal empresa d'armament del món, s'ha de saber. Però també aquests tres bancs, que serien els principals dels que ja tenim informació, n'hi ha un altre informe que val la pena que busqueu, que és Don't Buy into the Occupation. És un altre informe amb informació d'aquesta altra vessant, que també és bo dir, perquè l'una sense l'altra no podria passar. I no hem d'oblidar que l'acció militar té molts còmplices. Necessita que molta gent junta, que remana en aquesta direcció. I el BBVA
segons aquest informe, ha finançat més de 5.000 milions d'euros en empreses d'aquestes, de construcció, de logística i d'altres aspectes que són les que van al territori palestí, diguem-ne que faciliten la creació dels assentaments, dels colons, etc. El mateix el Santander, en el que caldria afegir que apareix una empresa que es diu Man Group, que ha finançat el Santander, que ha fabricat un artefacte que es diu l'escanc, que és un artefacte d'antiavalots utilitzat per l'exèrcit en la repressió en els territoris ocupats palestins. Així que aquestes serien les informacions que tenim, unes quantes per una mica ja mirar que podíem tenir amb els nostres bancs o anar a preguntar. Properament tindrem una mica més. Algo que volia afegir, una mica per tirar del fil, nosaltres intentem aconseguir la informació començant per l'empresa d'armament. Intentem mirar l'arma que ha acabat al país, que la compra, i des de l'arma a l'empresa d'armament i de l'empresa d'armament qui ha finançat aquesta empresa. Ara anem a intentar posar el focus en una empresa que es diu Namo. Segurament haureu vist la notícia al diario.es en una investigació que vam estar fent i que sobretot se l'ha mirat Alejandro Pozo, que alguns de vosaltres coneixeu. Vam començar a mirar si podia ser que Espanya hagués venut armament a Israel. És veritat que la xifra és baixa, però per baixa que sigui, és. N'hi ha una xifra a l'any d'exportació d'armament espanyol a l'exèrcit d'Israel. I vam començar a mirar a veure si havia passat a partir del 7 d'octubre. I això se li va preguntar al ministre Álvarez, al ministre Álvarez, i va dir en seu parlamentària que des del 7 d'octubre no se producen operacions d'exportació d'armes a Israel. Diu, descuide, no? La pregunta, descuide, que això no és així. Claro, mirant, hi ha dos fonts, una l'oficial del govern i una altra, que també és del govern, òbviament, perquè és la d'aduanes, però que se veu que el govern no la controla tant o no la filtra. I en novembre del 2023 va aparèixer que hi havia exportacions per a prop d'un milió en munició. Un milió no és molt, però en munició sí que és molt, perquè cada element de la munició, diguem-ne que té un preu baix. Va respondre la secretària d'Estat de Comerç en que aquestes sortides de munició es corresponia a llicències autoritzades abans del 7 d'octubre i que era munició sense explosiu. En fi, no ho sabem, però aquesta és la resposta que va donar. I mirant, hem vist que aquesta munició ha sortit de Palència, de la província de Palència, que això es pot mirar, i en Palència n'hi ha tres empreses d'armament, però solament una de munició. I l'única empresa de munició de Palència és Namo Palència. I Namo és una empresa que és una empresa de capital noruec, d'origen noruec, una empresa molt gran d'armament, que en Catalunya hi ha una seu. No sé si fabrica a Catalunya, però com a mínim n'hi ha una seu comercial. És de Noruega i té capital, és pública, capital públic finlandès i capital públic noruec. Namo té moltes empreses, està creixent molt i té una empresa molt gran, Namo, en Estats Units. I sembla que Namo li ven a Israel munició, llançacoets, com a mínim, que han sigut vists a Gaza en el passat i que en octubre del 2023 li ha venut 2.000 llançacoets més. Què vol dir això? Bé, doncs que tot indica que Namo té negocis amb Israel, Namo Estats Units, però resulta que Namo Espanya o Espanya ven, clar, això és el que s'ha de mirar amb precisió, Espanya li ven a Estats Units i podria ser que el que Espanya li ven a Estats Units després des dels Estats Units vagi a Israel. I això és algo que també ens complica una mica més el seguiment, però que hem de tenir en compte que n'hi ha molts camins per a fer arribar
aquestes armes, i ara volem mirar qui finança NAMO, i quan ho sapiguem us ho direm. Al setembre, a veure si tenim, si aconseguim informació, ja que al ser una empresa pública igual no hi ha finançament de bancs privats. Jordi, per complir el temps, si pots anar acabant. Sí, ja acabo. I l'últim, que és algo també que hem de tenir en compte, és la qüestió de que vendre, exportar armes, d'aquí, mirar les empreses, no? Els bancs que financen les empreses que exporten les armes a l'exèrcit d'Israel, és important, però també és important que li comprem armament a Israel, perquè, diguem-ne, que el model de país d'Israel es basa en gran mesura la viabilitat econòmica en els diners que poden aconseguir d'exportar ells mateixos armament. I és veritat, i hem de dir, sabem que Espanya finança d'alguna manera el govern d'Israel o el govern d'Israel a Israel comprant armament, perquè ha comprat recentment armament per una xifra de més de 1.000 milions d'euros, ha encomanat armament, míssils i llançacoets a empreses d'Israel d'armament. I res, també anem a buscar informació sobre qui finança aquestes empreses d'Israel, que són Elbit principalment i alguna altra, i el mateix, quan tinguem aquesta informació, doncs la compartirem. De moment podem avançar només una part. Perfecte. Doncs bona tarda, moltes gràcies per ser aquí i gràcies a totes les que esteu a la taula també. Gràcies per la invitació. Bueno, comentar-vos, com deia el Jordi, que la Coalició Pro Complicitat amb Israel és una mica el paraigües que agrupa doncs, totes les entitats que treballen i organitzacions que treballen amb la solidaritat en Palestina des del 7 d'octubre, com has dit, però molt abans també. No? Aleshores, bueno, intentem aquest model una mica de treball unitari, de gent que ve de tradicions molt diferents i que ens hem aplegat amb la solidaritat en Palestina i que, a més, treballem colze a colze amb la comunitat palestina de Catalunya, que és una comunitat molt arrelada, molt diversa, molt lluitadora també, i tenim una mica aquest model de treball conjunt per sostenir, no?, aquesta solidaritat amb el poble palestí durant tots aquests anys i que, òbviament, ara doncs, bueno, intentem, segurament no arribem a estar a l'alçada dels reptes que tenim i del nivell de genocidi accelerat que estem vivint, però activar tots els recursos que tinguem al nostre abast per fer aquesta solidaritat pràctica i efectiva i real amb el poble de Palestina. La Maria, que la teniu allà, que sempre s'amaga darrere l'ordinador que fa els tuits i que és qui munta aquestes coses i s'encarrega de la feina organitzativa, aquesta gris que no es veu mai gaire, ens va fer un correu a tots explicant-nos què havíem de fer avui i a mi em va posar la Cristina 10 minuts que expliqui la situació a Gaza i la complicitat del govern espanyol. Val. Bueno, està bé perquè jo aniré a les coses més grosses i més importants. Òbviament hauré de fer un esforç de síntesi i de simplificació també, després si voleu en el debat, matisos i coses que vulgueu que precisem. No? Mireu, com nosaltres veiem les coses, és que l'atac genocida que s'està produint a Palestina des del 7 d'octubre és només la continuïtat del que els palestins i les palestines anomenen la Nakba. La Nakba és aquesta catàstrofe, aquest desastre que va representar la neteja ètnica de 750.000 palestins i l'expulsió forçada de la seva terra amb la creació de l'Estat d'Israel l'any 48, que també podríem retrocedir més enrere de com tot això es va anar preparant i que després diem que ha continuat, ha perdurat fins ara i jo crec que és molt important veure aquesta continuïtat, no? I veure com aquest objectiu del projecte sionista de expulsar el poble palestí de la seva terra ha anat prenent diferents formes. No? Va ser la Nakba del 48, que segurament el que estem vivint avui és fins i tot bastant pitjor del que va passar aleshores, en termes de la capacitat de destrucció, no? que tecnològica que té l'Estat d'Israel. Després es va traduir en diverses guerres, es va traduir en la consolidació d'un règim d'apartheid
es va trobar amb aquest model de colonialisme d'assentaments que consisteix en... És un model de colonialisme molt especial que consisteix en col·locar colons, no?, en lloc de la població originària, diguem-ne. Aquest sistema d'apartheid que diferencia els drets que tenen les persones en funció de la seva ètnia i la seva religió, que és un sistema per definició racista, i avui el genocidi de Gaza. No? Per tant, per nosaltres tot forma part de la continuïtat d'aquest mateix projecte que en cada moment ha anat prenent diferents formes. No us avorriré amb xifres perquè, a més, nosaltres ens dediquem a explicar sempre que no són números, que són persones, no? Estem parlant de que la xifra més acurada hauríem d'estar parlant de 100.000 víctimes d'aquest genocidi a Gaza, si sumem la gent assassinada, si sumem la gent ferida, greument ferida pels bombardejos, més tota la gent que està desapareguda sota les runes o que ha sigut detinguda i segrestada i se l'han emportat cap a Israel i de la qual no tenim cap notícia, ni les organitzacions que s'encarreguen a Palestina d'intentar, no?, esbrinar què està passant amb els presos, no poden manejar cap, no tenen cap mena d'informació ara. Per tant, aquesta, no?, si us quedeu al cap aquesta xifra de 100.000 víctimes en 7 mesos de guerra, del qual el 70% són criatures i són dones. No? Si veieu una mica la seqüència de com ha anat això, clarament els bombardejos israelians a Gaza van anar en primer lloc a atacar els hospitals. Això és una estratègia de guerra molt evident. Destrosses primer els hospitals perquè tota la gent que fereixes després no tinguin cap possibilitat de tractament. I aleshores estem inventant paraules noves perquè realment el que estem veient avui a Gaza no té gaire precedents. No? Estem parlant de domicidi en el sentit que hi ha hagut una política sistemàtica de destrucció de les vivendes de la població civil. És a dir, fer destrossar els barris de civils sistemàticament. Estem parlant d'educocidi. Sabeu que cap de les 18 universitats de Gaza segueixen avui en peu. Que, a més, totes les escoles han sigut tancades i que hi ha aquesta política d'esborrar la història, el coneixement acadèmic, la possibilitat del poble palestí de tenir una educació. I estem parlant també de la utilització sistemàtica i deliberada de la fam i la set, que de l'aigua en parlem poc, jo crec que no hauríem de parlar més, de la fam i la set com una arma de guerra generalitzada i sistemàtica, no? amb un pla molt concret per causar això. L'objectiu, al final, és l'objectiu de sempre, que és fer impossible la vida a Palestina. Quan parlem de fer impossible la vida, jo no sé quants informes he llegit en tots els anys que fa que em dedico a això, que deien que Gaza seria un lloc inhabitable a l'any 2002, que seria un lloc inhabitable... Bueno, si quan tu mires tots els estàndards de, és igual el que vulgueu, disponibilitat d'aigua per persona i dia a Gaza, a nivell de contaminació, l'ecocidi és una altra forma del genocidi també. Tots els estàndards a Gaza no es compleixen, no? Seria impossible viure allà i això és una política sistemàtica que ha perpetrat l'Estat d'Israel amb l'objectiu de que la gent marxi. I que és el que segueix de manera accentuada, accelerada, aquests 7 mesos. No? Recordem que el 70% de la població de Gaza hi ha refugiats, tot i que estaven a Palestina, eren refugiats de ciutats i pobles palestins dels quals van ser expulsats per la creació de l'Estat d'Israel l'any 48. Jo crec que això també explica moltes coses, no? Quan els palestins diuen bueno, no volem tornar a marxar, és perquè ja saben què va passar amb els seus pares i amb els seus avis, que marxaven per uns dies per fugir d'una guerra i mai més no van poder tornar a casa seva. No? I recordo també que Gaza porta 17 anys d'un bloqueig absolutament implacable. Jo he tingut la sort de poder anar a Gaza unes quantes vegades i la realitat aquesta del bloqueig és molt... Sempre estic molt frustrada perquè no trobo la manera d'explicar-li a la gent com és Gaza i com és viure a Gaza. No?
però jo crec que aquesta imatge d'una presó a cel obert és la que més gràficament descriu les condicions de vida allà dintre en termes de possibilitat pels joves de fer-se un futur, en termes de condicions de vida, no? Diguem-ne que l'única, no? L'única que donava una mica d'aire, et diuen, no? L'únic que no poden prendre és entre la llum del sol o la platja, no? L'aigua del mar. No? Bueno, jo crec que és molt important que ens centrem, això possiblement ja ho coneixíeu, però que ens centrem en entendre com és possible tot això, no? Com és possible, és una pregunta que ens fan molt, no? Com pot ser que això estigui passant, no? I no passi res i aquesta impunitat. I jo crec que aquesta pregunta té una resposta molt clara. El que és evident és que això no podria estar passant sense tota una cadena, una xarxa de complicitats de la qual gaudeix l'Estat d'Israel des de la seva creació i abans, que fa possible, no?, que totes aquestes pràctiques segueixin endavant. D'alguna manera, nosaltres som solidàries amb el poble saharaui, som solidàries amb el poble kurd, som solidàries amb els ucraïnesos que estan sota una ocupació, però cap d'aquests exemples és comparable en el sentit de que el poble palestí no s'enfronta a un estat que l'ocupa, com podrien ser tots els altres exemples, sinó que s'enfronta a les grans potències del món que estan al darrere d'aquest estat, no? I això és així perquè al final l'Estat d'Israel, i això és el que explica també la seva creació i explica fins al que està passant avui amb la, no?, amb la sala i la invasió terrestre de Rafah o el tall del pas de Rafah, que és l'única línia de vida, no?, que té la franja de Gaza amb la resta del món. Això s'explica precisament perquè això al final és un projecte estratègic avui de l'imperialisme i del capitalisme per tenir un portaavions que controli un lloc del món tan important com és el Pròxim Orient per tota la quantitat de recursos que hi ha allà, no? Potser el dia que s'acabi el petroli, doncs això canviarà, però fins ara ha estat així, no? I això és un contínuum que veiem, doncs, des de que Palestina era una colònia britànica fins que, diguem-ne, la gran potència mundial, no?, va ser Estats Units que va substituir aquest poder colonial i va establir allà aquest portaavions, aquest braç armat que li garanteix el control de la zona. No sé si ho heu vist, però no ho dic jo, ho podeu llegir en moltes declaracions que ha fet Joe Biden, que han fet altres candidats a la presidència dels Estats Units, dient és que si Israel no existís ens l'hauríem d'inventar perquè realment és el nostre projecte en una zona estratègica del planeta de la qual no podem prescindir. Això en què s'ha traduït aquests últims mesos? Doncs amb aquesta impunitat absoluta que ha deixat el dret internacional en paper mullat, o sigui, és molt evident el que està passant, ho diuen tots els organismes de l'ONU, ho diuen totes les grans agències humanitàries, ho ha dit el Tribunal Internacional de Justícia gràcies a la demanda que va presentar Sud-àfrica, on ha dit que hi ha un genocidi plausible i que els haurien de prendre mesures per frenar-ho, i evidentment aquí no hi ha cap mesura de res, sinó que la massacre i l'extermini continuen, no només a Gaza, sinó també a Cisjordània, on el que estem veient és un funcionament de l'ocupació israeliana en mode intifada, diguem-ne, assaltant cada dia les ciutats i els camps de refugiats, detenint a centenars de persones, sobretot joves, cada dia impossibilitant la mobilitat, no?, de la gent entre les diferents ciutats palestines, també amb una impunitat absoluta, portant a l'extrem, diguem-ne, aquest sistema colonial i d'apartheid, més tot el que ha representat l'expansió de les colònies de Jordània i l'armament de la població colona, la qual s'ha armat fins a les dents des del 7 d'octubre perquè impunament perpetrin tota mena d'atrocitats. No? Aquesta impunitat ha sigut, i jo crec que ja intentem dir-ho molt clar, això ja no és un problema dels palestins i les palestines només, això és una amenaça per tothom, o sigui, intuïm una miqueta el que està passant a Gaza. Jo soc periodista, gràcies a l'heroïcitat que estan fent els meus col·legues a Gaza, que jugant-se la vida i la de les seves famílies no paren d'informar, d'intentar-nos informar del que està passant, perquè a la premsa internacional no hi podem entrar. Però és evident, no?, aquest genocidi televisat i aquesta lògica d'impunitat absoluta, no? Per tant, això és possible gràcies a que els Estats Units i les grans potències europees
armen, financen i donen suport econòmic i diplomàtic a l'estat d'Israel de manera il·limitada, diguem-ne. Crec que tot el tema dels Estats Units el coneixeu bé, no cal que m'hi entretingui gaire. Evidentment, és el principal subministrador d'armament, però també de suport econòmic i diplomàtic. Hi ha hagut tots els vetos al Consell de Seguretat, tot això. Però jo volia entretenir-me una més amb el cas de les complicitats europees. M'estic allargant, sí, perquè són molt, molt poc conegudes, però sí que dir-vos, per exemple, que Alemanya és el segon subministrament d'armes d'Israel, el 30% de l'armament. Estem parlant de la potència central de la Unió Europea que arma i financia i dona el suport diplomàtic quotidianament a l'estat d'Israel. Deixeu-me acabar molt ràpid. Jo crec que la clau, per tant, la nostra feina és trencar aquesta cadena de complicitats. Molts cops fem broma i diem que les palestines ja s'alliberen, ja s'ocupen elles de resistir contra l'estat d'Israel i que la nostra feina és resistir i trencar tota aquesta xarxa, no?, que fa possible cada dia l'ocupació i el genocidi, no? Quan parlem de trencar aquesta cadena de complicitats, parlem, per exemple, del que ha passat avui a la Universitat de Barcelona, on gràcies a la pressió dels estudiants i dels treballadors de la universitat s'ha aconseguit una moció al claustre que trenca relacions amb l'estat d'Israel i amb totes les institucions acadèmiques i polítiques israelianes, també amb totes les empreses, els instituts de recerca. Bueno, crec que és el camí a seguir quan parlem d'això, no? Quan parlem d'intentar trencar tots aquests vincles. I en el cas de l'estat espanyol, gràcies a la feina de l'Alejandro del centre de l'AS, s'ha pogut demostrar que ens han mentit, no? Que van dir que no estaven venent i comprant armes a Israel i que ho han continuat fent. I, per tant, desemmascarar aquest doble discurs, no?, que està tenint el govern espanyol quan a la pràctica el que fa és continuar suportant aquest genocidi, no? I jo voldria acabar amb... Bueno, és important això, a més, perquè pel que sabem també per investigacions que s'han fet de l'arsenal israelià, el ritme de bombes que estan gastant a Gaza. Israel ha tirat 10 vegades més tones de bombes a la franja de Gaza, que és un territori com el Maresme, 10 vegades més del que va tirar Estats Units a la invasió de l'Iraq amb tots els anys que va estar Estats Units ocupant l'Iraq. Per tant, és un nivell de destrucció inimaginable. Però el que ens diuen les investigacions de col·legues israelians és que tenen arsenal per 3 dies. És a dir, que si aquest arsenal no es va reomplint amb totes aquestes transferències d'armes, per tant, aquest paper de la xarxa de complicitat és molt important, no? I jo crec que també és important la idea de que una mica que Palestina ens allibera a totes, no? I crec que això és important de recordar també. El poble palestí no només l'hem de veure com una víctima, l'hem de veure com un poble que durant tots aquests anys, generació rere generació, no ha parat de resistir mai. Existir és resistir pel poble palestí. Aquesta resistència té moltíssimes formes molt diverses, que evidentment un poble sota ocupació té dret a resistir amb els mitjans que pugui, i que això és un exemple per totes, no? I crec que costa molt trobar altres causes que hagin despertat una solidaritat global que ha anat des d'Indonèsia fins a Texas, amb mobilitzacions massives arreu del món, precisament perquè s'identifica aquest caràcter anticolonial, antiimperialista, de la lluita del poble palestí, que ens està defensant a totes, no?, d'alguna manera, i el nostre paper és al seu costat. Moltes gràcies. Amb els dos, molt bé. Bona tarda a totes i a tots. El Jordi, la Cristina, el Jordi i la Júlia, un plaer estar amb vosaltres. I gràcies per venir avui a aquesta xerrada, mentre a la plaça de Lluís Millet ja sabeu qui hi ha, anem a dir-ho així. És difícil no recordar en aquesta sala, doncs, unes quantes xerrades anteriors amb l'estimat Arcadi Oliveres, que fa molts anys, no?, que ens explicava com funcionava el cicle militar arreu del món, però especialment també a l'estat espanyol. I com deia la Cristina, a mi també la Maria m'ha dit de què has de parlar, la prova se li agraeixo, i a més jo posaré el cronòmetre, perquè si començo, com bé sabeu, no acabo. I em centraré en les alternatives, en el que podem fer, especialment en l'àmbit financer,
I després, òbviament, tota la tasca impagable i imprescindible, i que a vegades és molt fàcil dir-ho, però més difícil no imaginar-s'ho. No? Si no hi hagués el centre de l'AS i ens digués periòdicament què està passant, segurament no sabríem res del negoci de les armes, on la llei del silenci és substancial, no? El seu negoci necròfil i criminal. Del poder, que també se'n pot parlar, no només del complex militar industrial, com el president nord-americà va dir que eren els que realment manaven als Estats Units i no era precisament un president d'esquerres, al complex militar industrial espanyol, en podríem també donar exemples molt recents de com són capaços de canviar l'opinió d'un govern en apenes 24 hores. No? Quan Margarita Robles, el 18, diu que no exporta 400 bombes de precisió a l'Aràbia Saudita perquè té la certesa o el dubte de que poden acabar a la guerra del Iemen, i ho fa amb una vehemència democràtica realment encomiable, resulta que el mateix següent el govern desdiu allò que ha dit i diu que sí, canviaran les bombes de precisió. Per què? Doncs perquè també en aquesta lògica, no, mercantil de negoci, perquè òbviament hi havia 5 corbetes que havia de construir Navantia a Cádiz i, òbviament, si no anaven les bombes, l'Aràbia Saudita va aixecar el telèfon i va dir que rescindien el contracte de 2.000 milions d'euros, si no m'equivoco. En aquella mediocritat criminal de les relacions públiques no va faltar Josep Borrell, que va dir que aquelles bombes no causaven danys col·laterals, perquè eren bombes d'altíssima precisió, oblidant el fantàstic poema de Bertolt Brecht que deia que les bombes sempre les tira algú, no? I algú apreta el botó, i d'aquesta manera hem vist hospitals també, no? I població civil assassinada vilment en la guerra i en els bombardejos que practicava Aràbia Saudita. Però fins i tot, el mateix president del govern, el govern més progressista de la història, va dir que ell no era responsable del que feien tercers. Home, si tu li dones la pistola i la metralleta al Capone i el Capone mata 1.000 persones, ets responsable per complicitat, òbvia. Però aquella cosa que digués el que facin tercers no és responsabilitat teva, va ser un insult ja no a la intel·ligència, que ho és, sinó a la mínima ètica i a la mínima decència que exigeixen els drets humans. Dit això, per contextualitzar l'aportació que se'ns demanava com a COP57, que som una entitat de finances ètiques i alternatives, que aviat complirem 30 anys, sí que és veritat que la pregunta, sobretot en aquesta part del món, no? En aquesta part privilegiada del món, en aparença és bastant senzilla i és d'ètica aplicada. Es pot donar la contradicció que, sense saber-ho, en aquesta opacitat, els nostres estalvis i les nostres inversions estiguin finançant, no?, totes les dinàmiques que no refan el món, sinó que el destrueixen. En aquest cas estem parlant d'un àmbit molt concret, que són les guerres, en aquest cas, brutament i brutalment colonials, perquè el conflicte, jo no diré res de Palestina, diria moltes coses, però òbviament Israel forma part de l'empresa colonial europea des de l'any 48, i d'una altra hipocresia també europea. Resulta que hem reconegut a Israel com a part del món occidental i com a part del món europeu el dia que vam aconseguir expulsar-los d'Europa, no? Per tant, antisemitisme i colonialisme fan una barreja explosiva sobre la terra, òbviament, del poble palestí. La idea senzilla és que això, que simplement amb el fet d'estalviar, tu potser estàs finançant el canvi social, no?, i la transformació davant les urgències i emergències del moment, l'emergència climàtica, l'emergència social, l'emergència democràtica també, o pots estar finançant tot el que destrueix el món. Això sabent-ho o sense saber-ho, que és on vull anar a parar, no? Perquè les finances ètiques que van néixer relativament fa poc, no?, o fa molt, segons com es miri, però les que coneixem actualment van néixer precisament d'això, no?, que els nostres diners, el gran lema de ni en el nostre nom, ni amb els nostres diners, que veu del moviment antibalicista i antimilitarista, no finançar, no?, allò que ens destrueix. Aquesta Margarita Robles que ara diu és que els ciutadans de l'Estat no tenen consciència de la guerra, no?, ni de que estem entrant en guerra. Diuen, potser perquè tenim consciència de pau i el que tenim ganes és de finançar la pau. Per tant, mai hi ha hagut guerra sense diners i mai hi ha hagut guerra sense cicle financer. I mai hi ha hagut guerra, les pitjors guerres, eh? Si són els feixismes de l'Estat espanyol, d'Alemanya o de Mussolini, hi havia la gran banca finançant aquestes bestieses. I, per tant, es dona la contradicció de que moltes persones que pensen una cosa distinta sense saber-ho estan finançant el cicle armamentístic. És veritat que jo crec que avui, quan venia cap aquí, venia pensant en què més es pot anar molt més enllà, no?
perquè es pot fer per acció negativa, es pot fer per omissió i es pot fer per acció positiva, perquè tots aquests bancs que moltes vegades fan polítiques, no? de màrqueting, no? De vendre les obres socials, ningú, no creu cap entitat financera convencional que hagi obert la boca per Palestina. Cap ni una. I s'hauria d'obrir, perquè com deia molt bé la Cris, jo estic completament, no hi ha un lloc del món on es concentrin tant les ferides, les fractures i les fallides del sistema món com a Palestina. Allà estan concentrades totes les contradiccions i totes les desigualtats. I la pregunta no és macabra, però ho hem de fer des de l'alteritat. Si des de l'octubre, dels 3 d'octubre del 23, el que hagués estat, el que veiéssim avui, és que el 60% d'Israel està destruït, que no queden universitats a Israel i que hi ha 34.500 israelians i israelians assassinades, no? I que el 70% són dones i són nens, imagineu-vos com hauria reaccionat el nou ordre mundial, no? Com va reaccionar per les Torres Bessones, envaint il·legalment un país i assassinant 550.000 persones en la guerra criminal de l'Iraq, que a més ara tots sabem que no hi havia armes de destrucció massiva i que poc tenien. Parlar de cicle armamentístic i banca és fonamental. La bona notícia, petita i gran, és que podeu fer-ho demà mateix. O sigui, ara en Jordi parlava, no? Del BBVA, no? del Santander, de CaixaBank, i per tant, ni en el nostre nom ni en els nostres diners. Hi ha hagut campanyes exitoses arreu del món en les darreres 6 dècades, no? Fins i tot la lluita contra el Vietnam, no? On aquesta consciència de desobediència, de boicot, no? són fonamentals. Jo recordo, i la Jordi se'n recordarà millor que jo, després potser el debat pot sortir, com el 2003, amb les enormes mobilitzacions del que George Bush va dir, no? Com la capital de la pau, que era Barcelona, i que va dir Barcelona no canviarà la meva política internacional, es va aconseguir que la Caixa renunciés a invertir en la reconstrucció criminal de l'Iraq, perquè tots es van posar, no? Aleshores no hi havia correus i twitters i SMS, però hi havia aquestes campanyes. Per tant, els vostres estalvis, les vostres inversions també, per suposat, el que poden finançar, no? És la pau, la resolució pacífica de conflictes i l'establiment d'un marc, no? Basat en els drets humans i el respecte a drets i llibertats, que no és precisament el que més, no? El que més concorre. Les finances ètiques, a diferència de les finances convencionals, es fonamenten en la transparència, en els principis de compatibilitat, no? entre paraules i fets, alhora també en la viabilitat social i econòmica dels seus projectes. No estem parlant d'una cosa petita. Penseu que l'últim informe de fets amb caràcter estatal són més de 2.600 milions d'euros que ja estan dipositats en entitats de finances ètiques, que actualment estan realitzant préstecs per valor de pràcticament 2.000 milions d'euros, un 30% a projectes de medi ambient, un 26% a projectes socials i un 20% a projectes culturals, que són més de 200.000 persones les que ja estem implicades, i tot sempre és començar, no? Nosaltres, el COP57, per exemple, va començar l'any 95 enmig d'una crisi amb dos préstecs de 30.000 pessetes, per dir-ho així, i ara ja s'han finançat més de 4.500 projectes, alguns d'aquí, de Sant Cugat, per exemple, per valor de més de 210 milions d'euros, però és amb el potencial del nostre estalvi, insisteixo que és estalviar d'una altra manera, segons com estalvies, ja, no? Ja estàs canviant el món o estàs reproduint el que hi ha. I això és molt important, perquè jo crec que també, si en algun àmbit és especialment sensible des de la perspectiva del futur inquietant i del futur desesperant que és el vida, en l'àmbit financer, és la relació amb la indústria de la mort, no? Que és la indústria armamentística. Podríem dir moltes coses, després entrarem al debat, és a dir, que demà el minisistema català de finances ètiques està conformat per 3-4 entitats, és a dir, teniu FIARE, no? que funciona com a banca minorista, és una banca que té la matriu de la banca cooperativa italiana, de FIARE Banca Ètica, teniu COP57, que només treballa amb l'Estaibe, i teniu Ecocredit, que és el mateix que COP57, però en comptes de finançar projectes al nostre país, els finança, no? En els països empobrits pel capitalisme. I després un amplíssim ventall d'altres possibilitats de l'economia informal. Fa poc, un estimat amic i referent, que és el sociòleg basc Imanol Zubero, que feia una ponència també magistral que es deia Necroeconomia, una economia que mata,
va dir, en aquest lloc del món, en aquest lloc privilegiat, penseu que l'últim informe de la Sorbonne de París de l'estiu passat diu que només un 13% de la humanitat viu avui sota l'aparença formal plena d'una democràcia liberal. Per tant, som una miqueta privilegiats respecte als 6.800 milions de persones que viuen en règims autoritaris o obertament tirànics. I deia que en ètica política sempre es parlava d'opcions últimes i opcions restringides, no? Que són allò que decidim cada dia. Les opcions restringides són aquelles que, quan sortim d'aquí, doncs la Júlia es demanarà un bitxí i jo em demanaré un té. I les opcions últimes són aquelles que ens modulen, que ens configuren i que ens determinen ètica, política, cultural i moralment. L'Immanuel deia que el capitalisme és tan lluny que avui, fins l'última opció restringida ja és última. Perquè s'ha triat si el cafè és de Chiapas, no? O si el cafè és d'una multinacional. Si el iogurt és de la Fageda o si el iogurt és de Mercadona. No? Si estalvio amb una entitat ètica o si estalvio amb una entitat que inverteix en la destrucció del territori. Això, jo avui parlaré, òbviament, de Palestina, arran dels informes imprescindibles del centre de l'AS, però permeteu-me també dir-vos que té una dimensió local, perquè tot està interrelacionat en aquest món que ens ha fet petit, on un decideix estalviar en les finances ètiques per evitar la guerra a Palestina, també n'està evitant la guerra social a casa nostra. Perquè som el país que ha encapçalat els rànquings de desnonaments indiscutiblement i ininterrompudament des de l'any 2008. Més de 300.000 desnonaments als països catalans. I això també es pot fer amb els vostres diners, amb els vostres comptes corrents i amb els vostres estalvis. No? I, per tant, cada cop que veus un desnonament aquí, a Sabadell o al Raval, sempre al final surt l'entitat. No? A vegades són fons voltors i a vegades són les 5 entitats financeres que es van cruspir al sistema català de caixes que originàriament havia nascut precisament, no?, per protegir l'estalvi popular i no per jugar al pòquer amb ell. Però també per més motius. Si vosaltres estalvieu les finances ètiques a 31 de desembre del 2023, sabeu que els 30.000 milions d'euros pornogràfics, històrics i antològics, rècord històric de la banca espanyola en un context de crisi, no s'ha fet ni amb un sol cèntim vostre, no? Ni amb el vostre nom. Però també sabreu que els 6.000 milions pornogràfics, històrics i antològics de les elèctriques espanyoles, que deien que pujaven a prou per la guerra i han guanyat 6.000 milions nets, no? Escanyant a totes les famílies d'aquest país, especialment a les més empobrides, no? No es farà ni amb el vostre nom ni amb el vostre diners. I això és realment el que podem fer, i ja que parlàvem de moviments antimilitaristes i moviments pacifistes i de desobediència civil, aquesta era la màxima del moviment afroamericà pels drets civils. El problema no és la voracitat d'una minoria cruel, poderosa i brutal. El problema i la solució sempre serà, si la majoria ho tolerem amb la nostra indolència o amb la nostra exigència. Hi ha dues violències brutals en aquests moments quan parlem de Palestina. La física i material, la del genocidi, com ha reconegut avui la relatora de Nacions Unides, el Tribunal, no?, dels territoris palestins ocupats, però hi ha una segona, Palestina. Hi ha una segona, que és la indiferència, no?, d'Occident i de les societats avançades. I filosòficament, aquesta violència també és devastadora. No diré més, perquè seria brutal que digués més que les 34.500 persones que han estat brutalment assassinades, però per combatre les dues, òbviament, podem fer moltíssim. M'he passat 3 minuts i com vaig a parlar de Palestina, encara que no m'havien demanat, ho diré recordant una memorable i inesborrable conversa que durarà per sempre, que va tenir l'estimat Edward Said, la veu de la Palestina fònica, amb el poeta nacional Mahmoud Darwish. Edward Said, que ja va dir amb els acords d'Oslo que això acabaria així, malauradament, el 2023, això acabarà així. Continuaran ocupant, no?, perquè el conflicte de Gaza és el conflicte de Cisjordània, com van ocupant dia a dia i tirant la gent fora de casa seva i arrencant oliveres. Edward Said estava ja malalt de càncer de faringe i li va dir a Mahmoud Darwish: si em moro abans que tu, et deixo com a llegat l'impossible. I Darwish se'l va quedar mirant i li va dir: i està molt lluny, l'impossible. I seguit li va respondre: a una generació de distància. Aquesta, que és la vostra. Moltes gràcies. Vale, em toca a mi. Intentaré anar ràpid perquè potser ja portem una bona estona
de Turra. A mi m'han demanat que parlés una mica de què podem fer a nivell de mobilització, més en clau local o més territorial d'organització popular. Aleshores, voldria aprofitar l'ocasió per agrair a les companyes que heu estat exposant, no?, els vostres, aquests plantejaments, perquè penso que d'aquí podem sortir amb més eines, no?, de cara a canviar coses en la nostra pràctica diària i també o principalment en la pràctica política que despleguem des dels col·lectius i concretament des de l'Espai de Sant Cugat en Palestina, que és el que vinc a representar jo avui. Aleshores, també agrair l'altaveu que se'ns dona per poder parlar de la nostra experiència, que si bé és concreta, i us explicaré una mica aquesta concreció, potser és extrapolable i se'n treuen coses que poden ser aprofitables en altres realitats. Per qui no ens conegui, Sant Cugat en Palestina som una espècie de plataforma de suport al poble palestí, de denunciar el genocidi. Dic una espècie perquè no acaba de tenir una forma molt clara, simplement som veïns, veïnes de diferents edats, orígens, també persones que han patit directament o indirectament la violència de l'Estat d'Israel, que ens trobem, també bueno, hi ve en representació entitats i col·lectius d'aquí al poble, com podria ser, és que no me'ls vull deixar, vale? Però tenim una bona bateria des de la Unipau o el Centre de l'As, Floresta contra Fronteres, la Maria Blanca, Cal Temerari, Arran, Hora Bruixa, CUP, Endavant, diferents famílies organitzades, etcètera, etcètera. Vindria a ser un espai obert, divers, que d'alguna manera tenim un denominador comú, que és el no ser-nos aliena a aquesta barbàrie, no? I tenir aquesta necessitat imperiosa de fer-hi alguna cosa. Aleshores, aquest tipus de xerrades jo crec que aporten una mica de llum també a anar afinant la nostra feina, perquè al final enfrontar-te a un monstre que té tants tentacles des d'un lloc tan petit com es pot ser Sant Cugat, no? Doncs et deixa una mica abrumada, no? I crec que aquest tipus de coses ens ajuden a afinar i anar veient de quina manera podem anar centrant esforços i avançant. Avui venia pensant en una cosa que em deia un company, que perdó, perquè tinc el meu cap a vegades és terriblement selectiu i no recordo ni quan m'ho va dir ni la font, vale? Però em va explicar, recordo fa un parell de setmanes, que em deia, hòstia, he llegit no sé on, que Sant Cugat és una de les ciutats més enllà de grans capitals, diguem-ne, on hi ha una lluita solidària pel poble palestí que com des de l'octubre està visible o que dura, no? Que està sent sostinguda. I jo crec que hi ha com dos elements que poden explicar, o sigui, penso que és cert, o sigui, sempre podríem fer més i tant de bo poguéssim fer més, però penso que és una lectura bastant verídica i crec que respon a dos elements prou interessants i que els vull com situar també per després explicar-vos el que hem estat fent i que entengueu una mica el que hem desplegat. D'una banda és la tradició política. A Sant Cugat hi ha un moviment de solidaritat amb Palestina històric que ha tingut diferents expressions durant molt de temps. Amb el que, per exemple, el CASC, no? Des del CASC, des del el col·lectiu antimilitarista de Sant Cugat, que ja havien fet molta activitat en el seu moment. I també tenim un moviment popular, unes organitzacions polítiques doncs, amb presència a la ciutat, fortes, que en molts moments s'estructuren, s'organitzen per fer front a problemàtiques compartides, per albirar horitzons compartits i que en molts moments també reaccionen a la conjuntura, no? I, de fet, la primera mobilització, diguem-ne, des de l'octubre, que es dona una concentració davant de l'Ajuntament de Sant Cugat és perquè el col·lectiu feminista, Hora Bruixa, fa una crida als col·lectius perquè ens trobem allà, no? I ve del col·lectiu feminista, això aleshores... Un cop allà també ens podem trobar, ens trobem i podem dialogar amb tot de persones amb qui abans no havíem compartit espai, no? I des d'aquest primer moment de complicitat i de reconeixement mutu doncs, acaba generant-se, no? Aquesta espècie de plataforma, aquest espai obert que ens anem trobant. El segon element que em sembla prou destacable i amb el que m'entretindré una miqueta, jo crec que és la ciutat on vivim i el govern que tenim. Crec que Sant Cugat, el consistori de Sant Cugat, ha tingut una de les dinàmiques, almenys que jo hagi vist, potser m'equivoco i després pues, amb el debat em corregiu, però una de les dinàmiques més explícites a nivell municipal de connivencia, de complicitat amb les pràctiques de l'Estat d'Israel, amb una convergència molt a la dreta i amb una esquerra republicana que ha estat poc incòmoda des del meu punt de vista amb tot plegat. I això suposo que també té a veure amb que Sant Cugat és una de les ciutats amb la comunitat jueva més, de les més grans, de les més importants a Catalunya. Això no crec que expliqui l'eclosió, no, que es dona d'aquest moviment de solidaritat, però sí que té, sí que explica o en certa manera explica l'activitat que hem anat tenint perquè ens ha condicionat moltíssim. I això ho dic perquè
pues, des de l'Ajuntament, des del Govern, s'han dit i s'han fet moltes burrades que d'alguna manera han portat a això, aquesta, o sigui, aquesta preocupació. És com que s'ha fet molt evident el conflicte a nivell local, no? Cada cop s'ha expressat molt aquest conflicte de posicions, de relats, i nosaltres el que hem intentat fer és aprofitar això, aprofitar aquesta incomprensió, aquest malestar, aquest rebuig que ha generat segons quins posicionaments des de l'Ajuntament, per transformar-ho en més organització, en més diàleg, en més altaveu de lluita, de solidaritat i també per créixer, no? Per créixer com a espai de solidaritat. Aleshores, just després de la primera concentració, el que ens urgeix més, no? I que de fet és una cosa que ens ha anat acompanyant tot aquest temps, era el poder explicar, o sigui, fer coses per explicar què coll estava passant, no? I confrontar els relats a l'estil, això comença amb Hamas, Israel és un estat democràtic, dret a l'autodefensa, això és un conflicte, una guerra entre parts, no? D'alguna manera comencem a generar activitat en forma de xerrades, d'actuacions, de lo que sigui, lo que podíem i lo que teníem a les nostres mans per anar confrontant aquest tipus de relats. I això d'alguna manera s'expressa, jo crec, en tres grans jornades superexitoses. Una que vam poder fer al desembre, una que vam fer al febrer amb la Floresta contra Fronteres, allà a la Floresta, i una recent d'aquest cap de setmana passat que també va tenir una manifestació. Una mica aquestes jornades el que volien era posar això, o sigui, posar el que estava passant al centre, fer-nos visibles i generar espais al poble, al carrer, on poder establir diàleg amb la gent, on poder trobar-nos, on poder també acompanyar, no?, totes aquestes persones que estan sent directe o indirectament afectades amb això, o sigui, per vincles directes, familiars, efectius amb el poble palestí, poder generar això i bueno, per què no dir-ho també per fer pasta, doncs perquè s'han quedat a Panoja i bueno, doncs volíem enviar també recursos a Palestina, tant de bo haguéssim pogut fer-ho, però de moment ho hem pogut fer arribar a la comunitat palestina de Catalunya. Això, bueno, també, o sigui, a part d'aquestes grans jornades, també ens hem sumat a la campanya del BDS, de boicot, desinversió i sanció, que es fa a nivell internacional, seguint bastant tot el que s'ha anat dient, actualitzant, perquè és una campanya, doncs, bueno, com sabreu, Israel amb això, doncs, els vincles econòmics són molt, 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 molt grans, molt grans intríngulis, i el BDS el que ha fet és anar acotant, no, anem a per aquestes empreses, anem a per aquests boicots, doncs, des de Sant Cugat en Palestina hem estat intentant estar molt al dia d'això i també de poder-ho portar a la pràctica. Per exemple, vam fer una acció de boicot i de denúncia al Prica, allà a l'Eroski, on el centre comercial, assenyalant McDonald's i el Carrefour, entre altres accions que hem anat fent. També hem volgut tenir un peu al ple municipal, intentant generar un posicionament com a ciutat que reconegués el genocidi, que exigís l'alto el foc, que exigís l'entrada d'ajuda humanitària, entre altres coses, que la pràctica s'ha transformat en una confrontació directa amb els posicionaments de Convergència, bueno, Junts. I en general, penso que potser, bueno, també, corregiu-me les companyes de Sant Cugat en Palestina o altres que hagueu pogut venir, crec que hem tingut una rebuda i les accions han tingut molt, o sigui, una rebuda molt bona i que el destacable aquí, insisteixo, és el paper bastant lamentable que ha tingut el govern. El més sonat de tot, ho explico, o sigui, sé que, bueno, és a dir, potser he de respondre més al què podem fer, però és que hi ha coses que hem fet que tenen a veure amb això i em sembla interessant com recuperar-ho també per posar en valor la feina feta. El més sonat, potser, no sé si totes vosaltres sou de Sant Cugat, però una de les coses més sonades va ser allò de les pressions i la censura a les escoles. Sonarà que la regidora d'Educació, la Carme Ardit, que per cert és membre del Rotary Club, va enviar correus electrònics als instituts i a les escoles demanant que no es posicionessin a les direccions, que no es posicionessin, que no parlessin del que estava passant a Palestina, perquè això esperonaria la violència, això esperonaria l'odi. De fet, una altra de les coses bastant sonades va ser la comunicació directa amb Pins del Vallès en una jornada que es va fer, que van organitzar les famílies per assenyalar la massacre, no?, que estaven vivint. Es va fer un petit mural del Guernica amb els colors de la bandera palestina. Doncs es va exigir a l'escola que es retirés, perquè això fomentava l'odi, segons la senyora Ardit. I clar, això va ser tota una ingerència brutal del govern a la comunitat educativa, però alhora d'una forma molt poc dissimulada. O sigui, va ser un moviment polític molt desacomplexadament còmplice una mica de les pràctiques
d'Israel, que pues, a moltes de nosaltres suposo que molta sorpresa tampoc és que en generés, però bueno, tampoc, o sigui, sí que va ser un què, perquè al final és veure encarnada la injustícia i el cinisme en penya que et pots trobar pel carrer, no? I que estan prenent aquest tipus de decisions. Però bueno, una cosa així doncs ja la tenien muntada, ja tenien les AFAs organitzades, fent una denúncia d'obra, assenyalant que aquest abús de poder per imposar un posicionament polític que no era compartit, perquè evidentment doncs, si aquest mural no hagués sigut el Guernic amb la bandera palestina, hagués sigut un mural exigint doncs, que els hostatges d'Israel poguessin tornar a casa seva, això no hagués passat, o si hagués sigut, com vam viure també, quan les primeres setmanes d'ocupació a Ucraïna, les mostres de solidaritat, de suport per la pau que es tenien a les escoles, però també pel carrer, pels carrers de Sant Cugat, aquí ningú, però en canvi, quan es tracta d'assenyalar les vergonyes d'Israel, doncs tothom a callar, no? Què va passar amb tot això? Doncs el govern va tancar files i lo interessant aquí, o lo xulíssim, va ser la resposta digníssima que van tenir les famílies que van decidir, doncs, sí, pues li dono la volta a això i et foto una resposta encara millor, que va ser muntar una jornada aquí al centre del poble també. Al principi havia de ser una jornada, però per diverses coses ens van posar molts problemes amb l'ubicació, no sé què, perquè no ens volien aquí, ens volien en un altre lloc, una miqueta més apartades. I a més, pues, amb una clara motivació política, perquè ens deien unes... O hi havia silenci administratiu o ens deien unes coses que sabíem que eren mentida. Però bueno, les famílies en Palestina s'ho van muntar superbé, vam acabar fent una concentració en la que vam pintar un mural, el mural del Guernica a escala real aquest cop, amb els colors també de la bandera palestina, que es va penjar al monestir i que a més ha anat rondant arreu. I això també jo crec que ha portat a una organització preciosa de les diferents famílies, de diferents escoles, que també amb qui també... Doncs, ja us dic, és que no queda molt definida el que és la plataforma, qui la integra, qui no, perquè sí, jo crec que som un conjunt de gent que som solidàries amb això i que ens trobem i ja està. Aleshores, un altre... Perdó, perquè potser m'estic allargant una miqueta. Oh, perdó. Vale, no m'allargo, vaig una mica... És que us volia explicar com més coses, però vale, si no, després aprofito el torn. Però bueno, res, amb això de no deixar-nos tranquil·les i tenint una mica el sentit comú de part nostra, jo crec que hem sabut organitzar bastant les diferents sensibilitats i els malestars. Hem pogut generar més comunitat, més organització i més discussió, com us deia. I malgrat el descomunal aparell de propaganda que tenen dues de les grans potències mundials com Estats Units i Israel, crec que hem sapigut o hem estat apretant per confrontar, com us deia, el relat. Jo crec que un dels grans reptes que tenim ara mateix i amb el que estem intentant treballar és que després de 7 mesos, que clar, això és dia a dia que passa, que això no es normalitzi, és molt difícil no desconnectar-se emocionalment dels horrors que veiem cada punyetero dia, és molt difícil, perquè és molt difícil, si no et desconnectes, seguim el teu dia a dia, però és important no normalitzar això i aprofitar cada moment, cada conjuntura, cada activitat que es faci al poble a nivell... d'entitats de cultura, a nivell acadèmic, a nivell institucional, a nivell de lo que sigui, per posar sobre la taula el que està passant a Palestina. Una mica el que tenim ara entre mans, jo crec, és apretar molt amb el tema de les armes i amb el tema de boicota a les empreses, de trencar amb totes les relacions possibles i per haver amb l'estat d'Israel, com deien les companyes, no només són econòmiques o armamentístiques, també són diplomàtiques, també són culturals, també són esportives, també són acadèmiques i etcètera, etcètera. I no sé, i seguir intentant fer tot el possible. Perdó, és que ja, com que ja m'estava allargant, ja. Ho deixo aquí i després si de cas... O sigui, jo crec que és una cosa xula. Eh? Vale, no. És que tenia coses apuntades, però bueno, és això, ja està. Jo crec que del debat potser sí que seria guai, si teniu també idees, si voleu incorporar-vos en la dinàmica de Sant Cugat en Palestina, doncs qualsevol cosa és benvinguda. I ja està. Vale, tenim el micro i l'alarma. Això no ho poso al mig? Aquí, bueno, potser t'hi responguen en passant, és que és com delicadet. Vale. Bueno, tenim un micro inalàmbric que us anirem passant. Llavors, si algú té alguna pregunta d'aportació, allà darrere tenim una. Ahí va. Crec que està activat, però va. Sí. Mm.
No va? Espera, potser és des de la taula, no? Ara. Bueno, tinc diverses preguntes. Bueno, no sé si fer dues o tres. Seria... He arribat una micata, no sé si m'he perdut alguna cosa. Volia saber quin bancs recomanaríeu, o sigui, per no ficar-se els estalvis on no s'ha de ficar. O sigui, per exemple, què penseu de Triodos? Si és ètic, com diuen, o és una estafa, o sigui, vull dir, o si és tot marketing, Fiare, i això de Top 57 mai l'havia sentit a parlar, de què tracta, si és un banc, si puc ficar els estalvis allà, no sé, potser m'ho he perdut, és que arribat tard. I si es coneixeu alguna banca ètica que no, això és una pregunta una mica, que no cobri comissions, no sé si existeix això. I bueno, de moment ja. Si voleu, si hi ha una altra, aprofitant que tenim el micro per aquí, acumulem un parell o tres i, si no, anem responent a aquesta. Aquí hi ha una. Endavant. Va sortir una notícia de la Caixa d'Enginyers que va ser molt controvertida. Sabeu alguna cosa d'això? Si és real o no? Sí. I després, una altra cosa, hauria preguntat algú. Perquè avui he llegit que als Estats Units sembla ser que cada cop hi ha més gent de grups jueus que realment estan en contra de tot això. Per qui heu tingut algun tipus de suport de grups que viuen aquí a Sant Cugat o sigui en contra o a favor, no sé. Perquè sí que és veritat que també es veien imatges d'ultraortodoxes que els arrossegaven per terra perquè estaven en contra del massacre. Que també s'ha de parlar això perquè també hi ha gent que està en contra. Però jo no tinc la sensació que estigui augmentant ni molt més. No sé vosaltres que sou els experts que en penseu. Vale. Fem aquestes? Sí? Vinga. Qui s'anima? Ok, digue. Jo la primera, amb una prèvia que, escoltant la Júlia, no puc estar quan parlava de grans potències per dalt, no? que vulneren o menyspreen l'opinió majoritària. L'última en què estava el CEO, sobre el conflicte actual a Gaza, diu que a favor de l'estat d'Israel el partit on hi ha més suport per vot és Vox, amb un 31%. El següent és el PP, amb un 19%. El tercer és Junts, amb un 12%, on hi ha més gent a favor de Palestina, el triple, 31%, i Esquerra Republicana, un 2%. És a dir, i són incapaços de gestionar el que realment no és una opinió democràtica i, en canvi, fan tot el contrari del que fins ara els votem. Dit això, perquè em sembla també, per entendre el que deia la Júlia, de com a vegades no, s'imposa per dalt, per renegar el que es pensa per baix, entro la pregunta sí. Jo et preguntaré, jo no he vingut aquí a fer propaganda de la cooperativa on pertanyo fa molts anys, però sí que et pot sortir en el sistema, jo diria, financer i cooperatiu de fins a dir avui pots estar completament desconnectat. No és una idea que ha d'arribar, és que ja existeix. I t'ho dic sense dir marques, perquè em sembla més intel·ligent. Jo estic a una caixa cooperativa laboral on no tinc cap comissió, on, a més, fins just abans de la guerra d'Ucrània, les hipoteques es feien a l'1,5%, és a dir, completament fora, no?, de la bogeria especulativa immobiliària, i tinc els meus estalvis amb dues entitats financeres ètiques. Òbviament, no t'atribueixen ni el 5, ni el 6, ni el 7, ni el 8, ni el 9%, perquè això és el cicle també d'aquelles preferents que també hem patit, però t'atribueixen, no?, el preu del diner, és a dir, que el teu estalvi no perdi valor en el cicle de l'economia. I després, com si no ho diem tot, no diem res, li cedeixo la paraula, si vol, al Jordi, si no que m'ho digui, que hi explico jo una inversió a curt o a mig de Caixa d'Enginyers vinculada al cicle notícia. I és veritat, i és real, i també ho han fet molt malament, perquè el que han intentat és anegar les veus i intentar que això no es publiqués, i això els situa, tot i que és infinit i mil·lèsimament comparat amb el que té el BBVA, però és una mala sortida. I Triodos, no? Triodos té ara mateix un problema enorme amb estalviadors, una cosa que es diu CDAs, que eren productes que, el mateix que va passar amb la preferència, eren col·locats com productes segurs d'estalvis llargs, allò que el banc us diran és un producte 1, risc 0, i en veritat era un producte 6. No? I aleshores, Triodos, què passa?
que no és una cooperativa, no és una caixa, és un banc privat, no? Europeu, que en el seu moment, i està molt bé que ho fessin així a principis dels 80, van decidir fonamentalment que no hi invertirien ni en el cicle momentístic i que es vincularien molt el cicle de les energies renovables del cicle ecològic, però és un banc privat que reparteix dividends als seus accionistes. I nosaltres, que venim del cooperativisme, diem que la clau de volta sempre és la propietat col·lectiva i comunitària. I COP57 és una cooperativa que només treballa amb l'estalvi. O sigui, amb la vostra part d'estalvi, des de 300 euros, podeu tenir els estalvis amb la certesa absoluta que té un cicle del diner bestial, d'aprofitament del diner, si només l'últim euro s'aprofita per finançar simultàniament doncs, projectes socials, energètics, ecològics, culturals, agraris en el món rural, darrerament també projectes d'habitatge cooperatiu. Es pot pagar 300 euros per un lloguer de 40 metres a Barcelona i un lloguer de 550 euros per un lloguer de 70 metres a Barcelona a 29 anys de contracte? Sí, cooperativisme d'habitatge. El que passa és que això no ho volen fer créixer, perquè les dinàmiques del mercat són molt voraces i molt carbonyaires, però et dic jo que hi ha alternatives per estar comprat, perquè quan ho deia abans, quan acabi al final d'any i vegis els beneficis astronòmics de l'especulació immobiliària, de la banca financera i de les energètiques especuladores, diguis ni un sol cèntim de la meva feina, del meu treball, dels meus estalvis, està finançant aquesta espiral de bogeria. Això existeix. I després, nosaltres sempre diem, entre banc i caixa, sempre caixa, no? I entre caixa i finances ètiques i cooperatives, finances ètiques. Per tant, en l'actual marc tens Fiare, no? En el marc de caixa, tens també petites caixes que han aguantat, penseu que la crisi que hi ha bestial, les úniques que aguanten els països catalans són Ontinyent, no? Caixa Ontinyent i Caixa Pollença a Mallorca, que tenen una política de les antigues caixes, la protecció de l'estalvi popular i el retorn de tots els beneficis que tenien el retorn a la comunitat, és a dir, a la cultura, al territori, al teixit productiu o a la defensa de les famílies que tenien menys recursos. Per tant, la gran resposta és que no ens ho hem d'inventar, sinó que sí que existeix. Només cal buscar-ho perquè, òbviament, no surt en grans portades, ni ho diuen cada dia, però sí, hi ha camins per sortir d'aquesta espiral. Gràcies. Sobre les opcions més ètiques, mira, us animo a que mireu aquest informe que es diu Finançament de les armes i la responsabilitat o irresponsabilitat social corporativa. L'hem fet amb un enfoc de País Valencià, perquè està fet una mica allà, però al final són les entitats molt similars, i es veu, hi ha com una classificació, por ahí, d'algunes entitats com queden de ben parades en la qüestió d'armament, amb una anàlisi de les seves polítiques i després també veient si tenen polítiques i després no les compleixen o no. Perquè una cosa molt important és que si ara sou del Santander, no? Sou clients del Santander i aneu demà a preguntar al Banc Santander i dieu, escolta, vosaltres invertiu en armes, financeu alguna cosa d'armes, diran, no us preocupi vostè, que per a la gent com vostè tenim un producte ètic i bo. I el tindran. I serà molt bo el producte que... O sigui, que tenen producte per tothom. Però, clar, la majoria va per a el que sabem. Volia afegir que aquí és una realitat, potser més valenciana o d'alguns altres llocs, igual andalusa també, que és que les caixes rurals, n'hi ha algunes por ahí que són molt locals. No? També depèn, bueno, algunes més grans, altres més petites, altres més locals, però que també tenen una mica més de fiabilitat o de vinculació, no?, al territori. No? Això també s'ha de mirar, depenent de quina. O sigui, n'hi ha més detall. El tema de caixa enginyers, que seria com algo que preocupa molt en Catalunya, o bueno, molta gent, no?, té molts clients a Catalunya. El caixa enginyers, en aquest informe, que l'he portat perquè, si el podeu mirar, el de financiació de la militarització de la guerra de fronteres al Mediterrani, vam fer una anàlisi de qui finançava les empreses d'armament habituals, però vam posar també en la llista alguna empresa que no era de les habituals, que nosaltres tenim informació d'aquestes que hem parlat abans, no?, d'armes grans, i vam dir, bueno, anem a ampliar la foto i anem a posar algo que ens preocupa molt perquè sabeu que al Mediterrani
cada any moren 3-4 mil persones intentant travessar-ho i són morts provocades per una, no? Una pressió que es genera per, d'una manera simple, no? Militarització de la frontera. I això ho fan algunes empreses. I van mirar quines empreses participaven en això. I són Indra, que a més és una empresa militar i també de militarització de fronteres, però vam afegir altres, una que és Atos, una que és Thales, que també ho és d'armament, i després una que es diu Accenture i una altra que es diu Grupo Eulen, que també us sorprendrà perquè està en la llista, que no és d'armament, òbviament, però que participa i molt d'aquesta lògica de militaritzar les fronteres. Clar, és obrir, no? Obrir el camp per analitzar aquesta qüestió i clar, van aparèixer un resultat una mica diferent a el que en altres moments havia passat. I per primera vegada, en els últims anys, perquè al principi fa anys sí que sortia, que això enginyés, per primera vegada des de fa uns anys, va sortir de nou en una tauleta que li diem el rànquing de la banca armada, que és el que més se mira la gent, i els bancs, pel que veiem, se ho miren i molt, i va aparèixer Caixa Enginyers. I quan ho van veure, doncs, es van sentir malament, no? Diguem-ne, no? Es van sentir com que no volien estar ahí o pensaven que no era just estar ahí. I van venir a veure'ns i van parlar de que quines empreses, com s'havia fet, i vam dir, bueno, hem inclòs aquesta, Accenture, que després van fer una cerca una mica per veure, tenim una fitxa preparada sobre això que els hem enviat i que és una empresa que té un departament que es dedica a les qüestions de defensa fàcil de trobar. No és que sigui, diguem-ne, en 3 o 4 minuts ho trobes. Però, bueno, no és la principal activitat de l'entitat. És una cosa petita. És una entitat de consultoria i qüestions informàtiques, i etcètera. No? Coses difícils d'entendre de les empreses d'avui dia, però que contribueixen molt a aquest tipus d'acció i de serveis i de productes en les fronteres de Mèxic, també sigui Estats Units, i del sud d'Europa. Caixa Enginyers se'n va anar amb aquesta explicació i no li va satisfer i al cap del temps ens va enviar una carta, diguem-ne, poc amigable, en la que ens deia pues, que ens demanaven no estar aquí perquè pensaven que no era el que s'havia de fer, no estaven d'acord, diguem-ne, i que podien fins i tot enviar els serveis jurídics, no?, seus, no?, enviar-nos a judici o denunciar-nos o el que fos. Nosaltres ho vam parlar i vam respondre a la carta amb una altra dient que no anàvem a canviar-ho perquè estava ben fet, estava explicada la metodologia, i que ens emparem en la llibertat d'expressió i vivim en un estat democràtic i, òbviament, podem dir el que vulguem sempre que el que diguem estigui, diguem-ne, no és una ni difamació ni una mentida, sinó que és una cosa real. I tenim llibertat, però, òbviament, de pensament, encara. I d'aquí no hem tingut més respostes. S'ha quedat aquí, la comunicació s'ha acabat. Així que no sabem molt bé com reaccionarà. És veritat que Caixa Enginyers sembla que va prendre la decisió de no finançar empreses d'armament i el que vam entendre és que tenien unes quantes en la llista i de moment han vist que haurien d'haver afegit alguna més. Bueno, doncs tampoc és tan greu, no? Pots afegir-la o ampliar la mirada i dir que no, ho intentaràs millorar més endavant. Això ens va donar un bon indicador de dir, bueno, doncs mira, sembla que tot això que fem es mira més del que pensàvem, no? I és interessant, no? Com no solament la banca ètica pura i dura s'ho mira i, bueno, va generar un petit canvi. I segurament és perquè molta gent aneu i ho pregunteu i aneu a fer coses. En aquest altre informe us deia que Caixa Enginyers apareix molt bé en anàlisi de la seva política. I és veritat que no finança empreses d'armament de les que nosaltres sapiguem. Però, bueno, és veritat que puntualment això pot passar, perquè les entitats financeres, diguem que és un món dinàmic en el que ara afegim les entitats, les empreses del BDS, afegim algunes empreses de l'ocupació
de Palestina, claro, quan comencem a parlar de moltes més empreses, pot ser que passi això, que trobem incoherències o qüestions incòmodes, però ens les trobarem a nosaltres mateixa també. Simplement és veure com reaccionem, no?, davant d'aquesta situació i com podem millorar-ho. No? Però bé, bueno, així està la situació. Molt bé, tenim dos pams. Va. Perdó. Sí, que hi havia una qüestió més. Una qüestió més. Superbreu, eh? No, el que demanaves. O sigui, aquí s'ha cogat, sí que van... A veure, potser l'hemeroteca ens ho pot confirmar, però crec que van haver-hi un parell de mobilitzacions com demanant el retorn d'hostatges i tal, que es van fer, un parell de trobades. La mobilització com a tal, una altra va ser una celebració més religiosa, però estava sí. Com en el límit. Sí. A nivell de... O sigui, potser aquí m'he perdut perquè com que hem anat fent coses i s'acostava gent i tot, doncs potser m'he perdut qüestions, però no... O sigui, no... Que jo sàpiga, no ha vingut ningú jueu a dir-nos estic a mort amb vosaltres. Això no vol dir que no hi hagi, que no hi sigui, que no existeixi. Vull dir, simplement no tinc aquest coneixement i a nivell de no hi ha hagut cap mena de conflicte. Amb la comunitat. De fet, va haver-hi, és que perdoneu, és que les anècdotes que ens ha donat Convergència han sigut increïbles. O sigui, va haver-hi un moment molt poc elegant per part del partit d'insinuar que les mostres de solidaritat que estàvem fent estaven generant por a la comunitat jueva, que estaven deixant de sortir al carrer, de fer coses, vull dir, això és com de les coses més crítiques, no? O més de conflicte en aquest sentit, on es posa la comunitat jueva sobre la taula, però en el dia a dia, en la pràctica política, en el desplegament de coses que hem fet, no ens hem trobat amb res. Al revés, en general, bona rebuda. No, jo voldria afegir més general sobre això, que em sembla que, o sigui, primer, la majoria de persones joves del món no estan amb l'estat d'Israel, i això no és una novetat, això és de sempre, vale? De fet, pots anar trobant molts exemples històrics. Jo, la meva última vivència personal va ser amb la guerra d'Ucraïna, que quan vaig anar a Odessa, vaig anar a veure les sinagogues d'Odessa, supercèlebres de comunitat jueva, estaven allà evacuant, eren els primers dies de la guerra, estaven evacuant les dones i els avis, i els dic, cap on els porteu? I em diuen, a Alemanya. Dic, i com és? Però si Israel us està oferint, saps? Casa, 3.000 euros és l'oferta, no? 3.000 euros, casa. I diu, no, és que nosaltres volem tornar, casa nostra és això, no? Llavors crec que és una cosa molt, molt fàcil d'entendre, no? I bueno, dir-vos que, per exemple, a la coalició hi ha una entitat que es diuen Junts, però que es diuen Junts d'abans que existís el nom de Junts, que es diu Junts Jueus i Palestins, que són superactius des del primer dia i que, a més, han agafat la responsabilitat d'exposar-se molt mediàticament, perquè quan ens queia tota l'acusació d'antisemites, eren elles les que sortien a donar la cara per demostrar que això no era així, i crec que és... No és un paper fàcil, se'ls ha de reconèixer que l'han tingut sempre i que és una mica mateix el que està passant a les acampades dels Estats Units, si us hi fixeu, quan tu deies. O sigui, precisament, i és una cosa que jo vaig veure a Alemanya, no sé si veu sentir d'aquest congrés que es va fer a Palestina, de Palestina que es va fer a Berlín fa 3 setmanes, que va ser brutalment reprimit per la policia. Jo estava allà i me'n vaig adonar del mateix. La policia va venir a detenir cada vegada els jueus que estaven al congrés. O sigui, el que trenca l'esquema, perquè trenca... No? La denúncia, l'antisemita, tot això, són aquestes mateixes persones jueves que surten i era molt fort. O sigui, érem una manifestació que havíem, després que es prohibís el Congrés, que van venir allà 25.000 antiavalots i tot, i es va sortir al carrer l'endemà per una manifestació de protesta i la gent que la policia va atacar la manifestació per endur-se-les eren gent amb quipà, perquè això és el que no quadra amb l'esquema. No? I als Estats Units ho estem veient molt ara. No? Però el que vull dir és que això... té valor, però que no és una cosa nova, que no ens ha de sorprendre, perquè de sempre milions de jueus arreu del món han estat dient no en el nostre nom, no volem ser desarrelats de la nostra terra, volem del lloc on vivim, volem que els règims que són responsables de l'Holocaust i tot això reparin, no? I no ens facin fora de casa nostra. No? Per tant, respon a aquesta tradició històrica també, que sempre s'ha volgut, evidentment, silenciar i reprimir perquè és la que trenca l'esquema. Jo... Si em permeteu afegir una cosa respecte al que deia el Juli. No, calen 3.000. no, respecte al que deia Júlia. Clar, jo sí que m'he trobat com a periodista que, per exemple, he anat a cobrir la concentració que vam fer, per exemple, per demanar l'alliberament dels hostatges. Sota el lema d'alliberament dels hostatges, el que hi havia era
fins i tot un discurs bastant desagradable de que Palestina no tenia cap dret a existir, per exemple, es va dir en aquell acte. No? I és cert que no ha hagut un moment de confrontació en què pogueren coincidir els dos col·lectius, però de cara a la premsa, per exemple, han sigut més que reservats, fins i tot mal educats. En aquell acte van llegir un manifest, evidentment van prendre nota, però normalment en actes així, que després pots apropar-te i demanes el manifest per a poder posar la cita exactament com l'han dit, quan els vaig demanar el manifest la resposta va ser: per a què el vols, no es fiem dels periodistes, no te'l passarem si no m'envies la notícia abans. Que això passa molt poc i normalment si passes en l'àmbit polític és molt fàcil dir-los que no. No acostuma a passar en col·lectius organitzats que ja saben que estan fent una acció pública i és de protesta pública. No? I després va tornar a passar en el ple, van anar a un ple a fer suport concretament a la regidora d'Educació, que era la que era protagonista de tota la polèmica a les escoles. No? No van parlar pràcticament i només al final van dir: volem agrair la implicació de la regidora en defensa del que explicava la Júlia, no? De la sensació de por que diuen que tenen. Després vam intentar parlar amb ells, una dona molt predisposada va començar a parlar i llavors va arribar una altra i va dir: saps que ell és periodista, en ell no podem parlar, deixa-ho estar. I la pobra dona que estava parlant amb mi inicialment es va quedar com parada, no? De què està passant, perquè no s'ho esperava ni ella. No? Sí, jo crec que, evidentment, hi ha de tot arreu, però potser sí que hi ha alguns perfils dins d'aquesta comunitat que es fa dir jueva, però segurament hi ha molts jueus que estan fora de la dinàmica en què estan funcionant, que com a mínim de cara a la premsa estan posant-ho bastant difícil. No? I clar, és difícil després poder explicar les dues parts i intentar acostar posicions si és que fora possible, perquè hi ha una part que directament no vol parlar-ne. No? Jo crec que sí, que sí, la comunitat també a Catalunya és plural, però la patrimonialització, una determinada, no, sensibilitat vol fer de la condició jueva és completament l'apropiació impròpia, completament, perquè el que volen dir és que estan a favor de Netanyahu i que formen part de l'extrema dreta sionista que governa Israel. I fin de la cita, no hi ha res més que això. Però és que ho fa Biden. Si Biden ahir va sortir i va dir: no vull més actes d'antisemitisme a les universitats americanes. I tu ets imbècil? Sí, perquè ho és. Perquè també s'ha d'exigir que un president no té res a veure que estiguis contra l'ocupació, contra el genocidi, contra el bombardeig. O sigui, aquesta equiparació permanent, primer perquè el poble palestí, igual algú no ho sap, si estigui aquí a Sala Gemalla us ho diria, és un poble semita. La qual cosa és una cosa, no, que ja per si mateix ja s'ha acabat, ja s'ha acabat el debat. Si fóssim antisemites també seríem antipalestins. Però jo crec que sí, aquest sector concret, que crec que és el que es refereix al Jordi, el nivell d'agressivitat, hostilitat, assetjament, acarnissament contra les persones que en els primers dies, no, o que sempre ens hem manifestat a favor de Palestina, és d'un nivell de, primer, d'influència mediàtica, perquè tenen bones connexions i bones antenes. El que ha costat que persones conegudes, penseu-ho, obrin la boca per la causa palestina, és perquè hi ha un setge, no, a les veus que ho obren, que és brutal, i us ho explico amb una anècdota en 2 minuts. Jo vaig ser accidentalment diputat al Parlament de Catalunya, ho sabeu, era en un context electoral en què estava bombardejant Gaza. Jo vaig dir: bona nit, Palestina, el dia del míting final i el primer dia que vam entrar al Parlament, també amb el discurs d'investidura. No portava ni 15 dies al Parlament i el dia després del discurs d'investidura jo rebo una trucada en nom, aleshores, de Convergència Democràtica de Catalunya, urgent, citant-me a la plaça Sant Miquel. I jo dic: pues tinc molta feina, ja vindré quan pugui. Vaig anar l'endemà i em vaig trobar una persona completament responsable de les relacions internacionals de Convergència i em va dir: et vinc a demanar que no parlis més de la causa palestina i que tot cas parlis del conflicte entre Israel i no sé què pot ser. I li vaig dir: pues no, t'has equivocat de lloc, de persona i de sensibilitat. Però així estaven les coses, per una cosa que érem insignificats. Però aquest nivell de brutalitat i d'assetjament ho estan patint. Hi ha gent, home, pues entreu a Haaretz cada dia i llegiu l'enorme, inigualable, incombustible Gideon Levy, que és jueu, que no és sionista i que et desmunta Netanyahu en 2 minuts. O si voleu, hem anat tan lluny que l'últim article de Joan B. Cuya, que ha sigut un dels grans intel·lectuals d'aquest país que defensava l'existència i pervivència de l'estat d'Israel en els termes de dos estats, l'últim article demana un judici que condemni a Netanyahu i el porti a la presó. O sigui que jo els diria, no? El Joan Becuya, l'últim article ja malalt de càncer, que es diu, un article que es diu Pitjor que Yom Kippur, el que diu és, no? Diu moltes coses, òbviament critica el 7 d'octubre, però diu: el problema és Netanyahu i el problema és la fanatització, no? I la sociopatia en la que ha entrat bona part
de la societat, israeliana. I si no, mireu l'últim documental que van fer l'octubre, que era brutal, del 30 minuts. És a dir, un militar, exmilitar a la reserva d'esquerres, no? Del Tassal, que fa un reportatge sobre Cisjordània i entra a una casa que acaben de matar fa 15 dies un jornaler palestí, i han arrencat les oliveres i veiem dins de la casa hi ha una família colona jueva que ha arribat fa 3 mesos de no sé on. I quan el militar israelià, que és un documental de la BBC, li fa la pregunta de escolta'm, aquí vivia Muhammad? I diu, no, això és casa meva. I diu, i tens els papers? Això, el color jueu, Diu, com que els papers? Diu, que si tens els papers de propietat. Diu, sí, sí, ara te'ls porto. I se'n va al menjador, agafa la Bíblia i cridant com un boig, diu, aquí estan els meus papers. Aquí. El drama d'aquell documental és que acaba el 8 d'octubre. I el militar laborista, demòcrata d'esquerres, el papa Netanyahu, diu, no tinc més remei, m'incorporo una altra cop a la guerra. Això és la lògica brutal de la guerra, no? Que difumina les protestes contra la corrupció de Netanyahu, etcètera, etcètera, etcètera. Però el nivell de polarització que genera aquest conflicte és bestial i el que fa... O sigui, penseu que defensar avui Palestina a les ciutats europees és també defensar llibertats i drets fonamentals. El Regne Unit, França i Alemanya han pretès prohibir la bandera palestina. I ha sigut la gent qui ho ha desbordat, però recordeu-vos que deien que s'havien de prohibir i Londres es va trobar amb el que es va trobar. París, que on la lliga antidifamació és una autèntica lliga inquisitorial de persecució del pensament lliure, doncs trobem que estem defensant moltes més coses quan defensem la causa palestina. Perdoneu la xapa que s'ha donat aquesta manera. Tenim dues paraules i ens estem enrotllant molt. Així que fem un... Sí, no, ara la meva pregunta ja es tira massa enrere, però no. No, el que ha dit la Cristina, que això d'ara té molta història al darrere i que és només un episodi més des de la Nakba, el 48, fins ara, això sembla com si estigués ja... sembla, molta gent diu que ja estava previst i preparat. És a dir, buscar una excusa per fer el que estan fent ara, per buidar Gaza i expulsar com puguin tota la població possible. Si això és així, va ser molt temerari l'acció de Hamas, sabent que podia produir exactament això, una nova arma, i pitjor com es actua, pitjor que l'original. Això no té resposta, no sabem la resposta. Esclar, hi ha les sospites, però això és molt especulatiu, que Israel ho permetés. És a dir, que sabent que això era possible, aquesta del 7 d'octubre, deixés que passés, els altres van picar el blanc, no sé què, no sé exactament què és el que podia passar, i de pas, com explicava el Harari, la gent que van matar, els jueus, els tributs que van matar, la majoria d'ells eren pro-palestins. O sigui que es veu pensant molt malament, Jo no sé què he llegit a la premsa. Pensant molt malament va dir, mira, matem dos ocells d'un tret, Per una part ens traiem tots aquests jueus pro-palestins que viuen per la frontera i per l'altra part, per l'altra banda, el que ja he dit, ens dona l'excusa de fer el que ja teníem planejat. Tot això és un castell a l'aire. I si us sembla que és un castell a l'aire, jo ho respectaré molt. Però jo no crec que sigui impossible, què vols que et digui? Ja sé que això són teories de la conspiració i coses d'aquestes, però digue bastant que el govern palestí que té un servei d'intel·ligència que ja se sap què és, ho saben tot, no? I que una frontera que es veu que era infranquejable, muralla al voltant de Gaza, i els altres entressin tan fàcilment amb armes cap allà. Jo ho volia preguntar. Jo tenia una pregunta, però no és per la mesa, sinó és pels presents, que
som gent, que som suposadament sensibilitzada i tal. Quanta gent d'aquí està fent boicot actiu a Carrefour, a McDonald's i a Coca-Cola? Ja també. Però abans. Sí, ja t'ho dic. Hola, jo volia acabar amb un broc d'esperança i veient totes les manifestacions que s'estan fent ara als Estats Units i que sembla que estan contaminant també una mica Europa, no sé, contraposar una mica amb lo de Vietnam, que gràcies a l'apoyo popular l'Estat va decidir acabar la guerra i perdre-la, no sé, potser podria ser una possibilitat. Jo diré l'única cosa, ja sabeu que el meu pessimisme em defineix, però sempre amb l'esperança entre les dents, és veritat, els Estats Units es va retirar de Vietnam quan les 60.000 víctimes que eren soldats americans ocupants, quan la xifra era insuportable. Això són els 60.000 soldats americans. Van morir 3 milions de vietnamites. Si el preu és aquest, jo em nego. O sigui, crec que hem d'aturar la guerra molt, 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 molt abans. Vale, uf, quantes coses vaig jo? Sí, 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 posa't això. Hola, que t'hi preguntava el company si boicotejàvem el Carrefour. Bueno, són tres empreses el que ha dit. No, només dic que hi ha una aplicació que es diu No Thanks, que és que va molt bé per saber si un producte està en complicitat amb Israel o no. És una aplicació que és gratuïta, te la pots descarregar i pots posar en el cercador el nom de l'empresa o escanejar el codi de barres del producte i així saber si no, doncs, per fer-ho per ser alguna cosa així, doncs que va molt bé. Bueno, hi ha un parell més d'APPs, però bueno, aquesta està bé. No Thanks, és dir. Hi ha, sí, no, gràcies. Hi ha moltes més que Carrefour, Coca-Cola i Teva, que és una farmacèutica israeliana. Quan compres a la farmàcia, els genèrics, si és de Teva, jo li dic no, aquesta no. M'ajudes, eh? A veure, sobre el tema del 7 d'octubre, jo no et donaré respostes que ningú té, però sí que intentaria fer-te qüestionar algunes coses, d'acord? Primer, tendim a pensar que Israel necessita excuses, perquè Israel necessita alguna excusa. Vull dir, Israel ha bombardejat, ha fet 6 guerres a Gaza, té Gaza sotmès a bloqueig des de fa 17 anys, i han actuat amb total, absoluta impunitat. Sabeu que, bueno, podem posar molts exemples, no? Detencions administratives, que vol dir que la gent es pot tirar indefinidament a la presó sense cap càrrec ni que pugui tenir cap dret a defensa. Per tant, jo crec que pensar que Israel necessitava un pretext és estrany. Se'm fa estrany perquè crec que no és així i crec que, a més, cada cop estan més empantanegats amb la reacció que han generat, no? Després hi ha una altra cosa, dic per pensar-hi, eh? Tendim a treure-li l'agència al poble palestí. Tendim a pensar que no som capaços de fer mai res i això és una cosa que ens hem de descolonitzar el cap nosaltres, també, perquè llavors sempre o ha sigut l'Iran o ha sigut, no? Com si els palestins i les palestines, en general els àrabs, però els palestins i les palestines més, mai no poden, no? No poden fer res, no poden actuar, no poden decidir. Si anem una mica més a fons amb el 7 d'octubre, que jo crec que estem molt lluny de saber exactament què va passar, i entre altres coses no ho podem saber perquè Netanyahu deu la seva supervivència política al fet que aquesta investigació no es faci mai i, per tant, la guerra continuarà, no? per preservar, jo crec que no només la seva carrera, sinó el projecte estratègic que ell tenia d'aliança amb l'Aràbia Saudita, de normalització definitiva, no? Que acaba, diguem-ne, amb el tema palestí per sempre. Això era el seu projecte i és el que està intentant salvar ara, crec. Us deia, no?, que no ho podem saber perquè no hi ha manera de que es pugui investigar això exactament. Però sí que algunes idees de com jo m'imagino les coses com van anar, no? Primer, una altra cosa que tenim a pensar és que Israel és una superpotència tecnològica invencible contra la qual no hi ha res a fer.
no? I quan grates una mica, doncs les coses no són tan així, no? I jo crec que hi havia també una part de l'estructura de seguretat que havia generat Israel al seu voltant en tots aquests anys, que tendia amb una confiança absoluta amb la seva supertecnologia puntera, en concret a la tanca de Gaza, no? Que, bueno, jo he estat molts cops, us podria explicar com és, però realment hi ha un... Després hi havia una altra cosa. Si retrocedim una mica en el temps, recordeu que tota l'atenció estava aquests últims 4-5 anys a Cisjordània. ¿Vale? Veníem de les mobilitzacions del dret al retorn, que va haver-hi allò que li vam anomenar aquesta intifada de la unitat, on es va sumar la gent de la Palestina del 48, on es van aixecar a Gaza i Cisjordània. També hi havia tota la lògica d'ampliar la construcció d'assentaments a Cisjordània. D'alguna manera, el sistema israelià i el govern de Netanyahu en particular confiaven que Gaza la tenien bastant controlada en mans de Hamas i que no els donaria problemes. I aquí podem explicar moltes coses, com Netanyahu recupera el finançament qatarià per Hamas, no? Una mica la lògica aquesta de dir, bueno, aquí controlaran, no? No tindrem problemes i el que ens hem de centrar, Gaza està controlada, el que ens hem de centrar és en la colonització, aniquilació a Cisjordània, això vol dir nombre de tropes israelianes allà, serveis de seguretat, tot això massivament era el centre del problema, no? D'alguna manera. I després, perquè clar, també tendim a pensar que el del 7 d'octubre va ser una cosa... Bueno, el del 7 d'octubre va ser un caos molt gran. Va ser un caos molt gran i això jo sí que crec que ja s'han ajuntat prou evidències per saber-ho, perquè quan t'obres una porta d'una presó, el que tens és un motí de presos. Que va ser el 7 d'octubre. ¿Vale? La quantitat de gent que va sortir pels 7 forats que van obrir a la tanca de Gaza, que jo us puc assegurar, he estat molts cops a Gaza, conec a molta gent de Gaza, sé com és Hamas i com funciona, allò no era només la gent de Hamas. No és només la gent de Hamas. Hi havia primer 12 faccions palestines que van participar de l'operació i després molta gent que vau veure el forat a la gàbia de la presó que han viscut tota la vida. Que hi ha molta gent a Gaza que ha nascut, crescut i viscut que no han vist mai un altre món, una altra cosa, i els hi van obrir un forat. Una altra pregunta més. Jo vaig posant preguntes, això per dir-vos, jo afirmo i tinc les proves que crec que estan molt contrastades, que us puc explicar que el 8 d'octubre a Gaza, des dels minarets de les mesquites, estaven cridant, qui tingui algun hostatge, sisplau, que ens el porti. Per il·lustrar aquesta situació de caos que hi havia. Les morts civils són un altre gran dubte. Jo he estat en els kibbutz que van ser atacats i les morts civils, i he parlat amb molts testimonis que em va costar molt aconseguir perquè, evidentment, al govern israelià no li interessava que els testimonis sortissin, que em deien, va entrar l'exèrcit a sang i foc a matar tothom que es posava a qualsevol lloc. Jo vaig dir, allà dintre hi ha una família de 12 persones i van agafar i els van bombardejar. Hi ha una doctrina que està establerta de l'exèrcit israelià que és abans els mato que els segrestin. ¿Vale? Aleshores, tota aquesta situació de caos se li embana de les mans de tothom. Això és, i crec, a mi em funciona molt més aquestes explicacions que les grans teories d'aquestes que busquen sempre la mà al darrere. No? Jo no descarto que hi hagués gent que pogués saber que efectivament semblava que Egipte havia avisat no sé què. D'acord, no estic dient que no. Però el que estic dient és que va haver-hi una situació que si tu coneixes Gaza, saps com és Gaza i com vivia la gent allà, entens perfectament que es produeix aquesta situació de descontrol total. Que l'exèrcit israelià va actuar, i això ho estan denunciant els familiars dels hostatges, amb la política de zero baixes. I que al final el que sembla que l'operació de Hamas el que pretenia és una cosa que ha passat moltes vegades, que és segrestem uns quants soldats israelians i això ens permetrà un intercanvi amb presoners palestins com s'ha fet 7 o 8 cops ja a la història. No? Que les coses en un moment donat prenguessin una dimensió que ningú preveia per la realitat objectiva de com es viu allà, que és molt difícil d'entendre si no ho veus, no? És una explicació molt, molt plausible. No? I en tot cas, jo crec que si nosaltres tots ens vam sorprendre, diguem-ne, per la fallada dels suposadament tots poderosos serveis d'intel·ligència i estructures de seguretat israelianes aquell dia, perquè hem de donar per descomptat que Hamas ho tenia comptat en la seva operació. No té sentit, m'entens? Vull dir que... No? I llavors ens trobem en una situació
totalment diferent. Reduir això a que Israel ho va provocar per tenir una excusa per atacar Gaza em sembla poc acurat. Vale? I hem d'entendre... Ah, i una altra cosa, tampoc entenem bé què està passant a dintre de Hamas, és un altre gran dubte. Hi ha una això ho hem vist molts cops en el cas del poble palestí i del poble català també, no? Que hi ha una gent que està a l'exili que fa unes coses i una gent que està dintre, que viu una altra realitat i que actua d'una altra manera, no? I que és normal això. Això va passar amb la direcció històrica de la OLP quan estaven al Líban, després a Argelia, ha passat moltes vegades, no? Quin diàleg hi ha entre l'oficina política que està fora i que està més o menys actuant com un actor que interlocuta, no sé què, i els que estan a dintre sota el bloqueig, no? Patint aquesta situació tant de temps. Qui ha pres la decisió? Com s'ha... Jo crec que totes aquestes preguntes, que avui no tenen resposta, són interessants a l'hora de plantejar-nos, no? d'intentar comprendre més enllà. No? I les altres coses, doncs no te les puc dir perquè no les sabem. I sobre el tema de les mobilitacions, sí que m'agradaria dir una cosa. A veure, jo segurament sóc més pessimista d'allò que l'habit, deixeu-vos dir-vos, de naturalesa. Jo, emocionalment, fa molts mesos que m'està costant molt superar aquesta situació perquè tinc molts amics a Gaza, perquè cada dia miro el mòbil quan em desperto al matí per veure si estan vius o morts. I, per tant, no minimitzo ni un grau el patiment de la brutalitat del que està passant. Però Israel no està guanyant aquesta guerra, no és veritat. Israel està perdent aquesta guerra. L'està perdent, primer, en el terreny militar, perquè quan un poble sota ocupat no perd, està guanyant, ¿vale? Contra la gran potència que l'ocupa, i això tenim molts exemples a la història. No estan aconseguint ni tenir un control territorial de Gaza, no ho estan aconseguint. La resistència palestina continua resistint entre les runes i això s'està convertint en un problema molt seriós per l'exèrcit israelià perquè no saben com gestionar-ho sense tenir un nombre molt elevat de morts que no estan disposats a jugar-se. No estan aconseguint un control, diguem-ne, vull dir que es poden guanyar les guerres i perdre les ocupacions, això també ho hem vist moltes vegades, no? I no és un problema de qui té més armes, és un problema de que hi ha una població civil molt gran al darrere, no? que busca formes de continuar resistint i defensant la vida. Políticament encara menys. És a dir, quin és el pla? Quin és el pla per Gaza del govern israelià? Perquè uns diuen que tornar a ocupar Gaza i tornar a posar allà les colònies. Els altres diuen que un altre Nakba per enviar-los tots cap a Egipte i cap a altres països del món. Després diuen que no, que torni l'autoritat palestina perquè agafi el control. Després que no, que seran les tribus de Gaza. No funciona res. Quin és l'endemà? Perquè no, tu no pots... Quin és l'objectiu? No? L'objectiu, rescatar els hostatges i acabar amb Hamas. Les dues coses no estan passant. I per això també s'accelera la maquinària de destrucció i de rebentar la gent. Però no hi ha, no està tenint una sortida favorable. I a més de llarga, els està sortint pitjor. La crisi política interna amb aquesta tensió... que no, la gent que està contra Netanyahu no està a favor dels palestins. Jo crec que amb això també hem de vigilar. Però, evidentment, el govern Netanyahu té problemes per sostenir-se i ara està atrapat amb uns ministres d'extrema dreta que li estan dient deixarem el govern i hauràs de convocar eleccions si no vas a per totes i allò ens assistem, que si sí, que si no, que si entrem a Rafah, però tallem... No? Jo sincerament penso que la situació està molt oberta encara i que el dany reputacional que ha viscut l'estat que té ara l'estat d'Israel, jo no dic que sigui irreparable, però ho veig molt difícil de veure com surten d'aquí, no? Precisament perquè arreu del món, no, s'ha identificat l'estat d'Israel com un estat genocida, colonial, racista, com el que és. Perquè al final això està servint perquè ens traguem la vena dels ulls, no? Amb un preu terrorífic. Jo estic d'acord amb un preu terrorífic. Però el qüestionament i l'aïllament internacional de l'estat d'Israel no hi havia hagut mai un moment com altre. Potser la primera intifada va ser un moment comparable, però tampoc no va tenir aquesta dimensió també perquè no teníem, no, les xarxes i tot això que tenim ara. Per tant, la situació està molt oberta amb aquest patiment brutal, però la capacitat que tenim avui de començar a donar-li la volta a la truita, començar a fer-nos preguntes que mai ningú es feia, no? Perquè Israel era la democràcia
a la regió. Jo crec que això ha de tenir un valor, no? I que en tot cas la nostra feina és continuar organitzades i impulsant això endavant, perquè ja no va de Palestina, això. Ja no va de Palestina, va de quin món deixem els nostres fills i les nostres filles, va d'això. I aquesta idea de que tenim un exemple d'un poble que no ha parat mai, que no ha parat mai de resistir, un poble alçat des de les dones que tenen un paper essencial, absolutament essencial, no? En el sostenir la vida a Palestina, fins a la construcció de tota aquesta xarxa de solidaritat al darrere, jo, sincerament, veig les coses encara molt obertes i que podran seguir fent molt mal i podran seguir destrossant i matant a moltíssima gent, però no se n'estan sortint. No? I en algun moment la pregunta és si totes aquestes contradiccions que tenim ara sobre la taula esclataran abans que Gaza ja no pugui resistir més. No? És una mica aquesta, però jo crec que aquesta pregunta encara no té resposta i que també responsabilitat nostra empenya en aquest sentit. No sé si ho he fet. Sí, si vols afegir-se alguna cosa. Sí. Bueno, no, en realitat... No, això és per fer la falca publicitària, en realitat. No, jo sí, en realitat només volia afegir a la Cristina que el que està passant és culpa d'Israel i de les potències que l'emparen i que ho promocionen, perquè absolutament res, cap atac defensiu o ofensiu, cap, pot justificar aquesta política d'extermini. Dit això, jo també estic desesperant, o sigui, com hi ha un punt la situació és desesperançadora i en realitat soc del parer de que si tinguéssim un moviment obrer internacionalista i internacionalment organitzat, això segurament hagués anat molt diferent, però mentre el anem construint, aquí la falca publicitària, si teniu ganes d'implicar-vos a nivell local o voleu saber què està passant a nivell comarcal, a nivell de Barcelona, cada dos dimarts ens trobem aquesta plataforma al Temerari i que sou benvingudes, és a dir, si algú té ganes com de que li agafi el contacte o de rebre informació, doncs parlem ara a la sortida i benvingudes sigueu. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Recordo que allà teniu els informes, els llibres, també podeu anotar-los per la informació del TELAS. Així que si voleu, en la tauleta aquella, podem parlar un moment. I ja està, moltes gràcies a tots.